el modernisme a peu de casa. Després de l'èxit de l'any passat, l'Ajuntament engega de nou la ruta del modernisme a l'estiu, fins a 17 joies del que és considerat molt més que un estil arquitectònic, entre les quals la Pedrera, la Casa Batlló o el Palau Güell es podran gaudir a meitat de preu. La idea és oferir una espècie de forfet amb el qual es podran estalviar fins a 100 euros en entrades i alhora engrescar a fer turisme per la ciutat. L'any passat, més de 4.000 persones van gaudir d'aquesta iniciativa. La ruta inclou 150 obres d'aquest estil arquitectònic de formes impossibles i plenes de color que refermen Barcelona com la capital del modernisme. Es poden veure palaus, però també elements més quotidians, com ara fanals i bancs al centre del Passeig de Gràcia. La presentació de la campanya s'ha fet als jardins dels pavellons Güell, projectats per Antoni Gaudí. La casualitat ha volgut que coincidís amb el 161è aniversari del naixement del mestre, un segle i mig d'història viva que, com ha remarcat l'alcalde Xavier Trias, cal preservar també perquè contribueixen a generar turisme. El turisme cultural és el que ens interessa d'una manera molt, molt especial, no? I nosaltres hem de conservar el patrimoni que tenim. Aquest és un exemple molt clar, aquests pavellons d'aquí. Els jardins dels pavellons Güell són una de les parades imprescindibles de la ruta del modernisme i també una de les més desconegudes. Aquí hi havia una de les residències d'estiu de la família Güell. Ara aquests pavellons estan pendents de restauració.